Un any més arriben les festes de Nadal i un cop més veiem com el consumisme s'apodera tota la societat. El jovent no viu apartat de la intensa campanya mediàtica que ens incita a consumir una falsa i totalment materialista felicitat. Aquest any, a més, els joves observem com tot plegat és més contradictori que mai. L'augment alarmant de la pobresa, l'atur juvenil supera el 50% i dels que treballen, la majoria amb contracte d'escombraries. Es desnonen famílies, en pro d'un sistema financer. Es desmantella la sanitat i l'educació pública, tot en pro de salvar aquest sistema, que a més empeny a consumir desmesuradament. Sembla que els polítics, els grans empresaris i banquers, es riguin de les classes populars, quan diuen que si consumim intensament per les festes nadalenques, ajudarem a millorar la nostra economia. Les necessitats econòmiques dels ciutadans, dels països catalans, no són engreixar un sistema capitalista que cada cop necessita un infinit creixement del consum. Molts cops sufragat pel deute de les famílies i, per tant, alimentat per aquest negoci bancari que ens dona béns innecessaris. Avui, però, que al mateix temps ens fa fora de les nostres cases, ens demana que retallem els serveis públics o que els rescatem amb els nostres diners, de tots i totes. És hora de que les nostres tradicions i festes no estiguin apoderades pel consumisme. És hora de plantar cara i de dir que el caganer, el tió i els reis són festes, símbols i tradicions populars i catalanes i no es poden prostituir al servei del capitalisme. Des de Renal Empordà animem els joves del nostre país a combatre el consumisme intensiu que ens intenten imposar els governants dels estats espanyol i francès, la Unió Europea, l'FMI, entre altres, i apostar per un model de festes nadalenques on es satisfacin les veritables necessitats de les classes populars, acabi amb les desigualtats que crea el sistema capitalista i sigui respectuós amb els nostres recursos naturals i el medi ambient. Bones festes, però reivindicatives i nostrades.